És l'hora de l'equip femení, estem amb la Karen i el Joe, que és el coordinador del femení. Bona nit als dos. Bona nit. Com esteu vivint aquesta jornada de presentació? Bé, molt bé, amb moltes ganes i amb ganes de seguir. Heu començat la Lliga Millor Impossible, esteu en tercera posició i quin és el secret o de quina manera s'ha treballat per començar tan bé? Pues molt de treball, als entrenaments, el Carles, el primer entrenador, es fa treballar força i elles ho fan molt bé i això dona fruits. De tota manera, cada any es comença superbé, potser és una mica a meitat de temporada que comencem a baixar. Què és el que no s'ha de repetir o per què creieu que aquest any ha de ser diferent? No sé, estem molt motivades, han vingut jugadores noves, l'entrenador també, bueno, no és nou, però s'implica molt i no sé, estic molt contenta. Quan a la gestió de tot el gruix del femení del club, què teniu a dir al respecte? Pues ara d'això ho porta Joan García i la secció d'escola ho porta una noia que ha vingut nova i que suposo que li donarà una bona empenta i res, treballar perquè això sigui més gran. Creieu que necessita aquesta empenta a l'esport femení i més en especial en aquest club o com veieu que s'està formant? Perquè veig que hi ha molts equips que pugen de base. No sé, no només en aquest equip, sinó jo diria més en tots. No està tan vist encara. Encara podria treure més suc, que no tant com el masculí. O sigui, jo, igualtat, diria. Molt bé, doncs alguna coseta que voleu dir tant a l'afició com als seguidors de Viu Molins com a tota la gent que s'aplega avui aquí de cara a aquesta temporada? Que vinguin a veure els partits i veuran que això del futbol no és només cosa de nois, que elles ho fan molt bé i posen moltes ganes. I no sé, que ens ho passem molt bé i que les noies també sabem jugar molt bé a futbol i que mereix la pena, no sé. Segur que sí, moltes gràcies als dos i a reveure. Vale. Gràcies.